Això no s'ho parla ara fa uns anys, de crear una organització com és l'Alegria, tot això, jo vinc a mirar com tu ara, està tancada en rulo o ja s'ha aparcat? Això tenim internament com a CUP, no, com a CUP, no, es van plantejar moltes vegades, ara hi ha hagut un creixement, no, de 80 a 400, penso que estem a 30 consells comarcals, hem entrat a les 4 diputacions, i bueno, clar, quan nosaltres hem fet aquest creixement, no, quan l'àmbit és municipalista, pensem que a les diputacions i als consells comarcals no hi ha eleccions, sinó que és l'elecció municipal. Clar, quin és el propi que nosaltres fem, no? Clar, les diputacions és una imposició espanyola i per tant no hi creiem en les diputacions. I les comarques va ser un... Clar, nosaltres el que creiem és que hi ha d'haver una... Apostem per la vegueria, però mentre no es faci la vegueria, la vegueria és les funcions del consell comarcal amb els calés de la diputació. Vale? I és dos menjadores fusionar-les amb una, que són àmbits una miqueta més a tocar, no? Més propers i més mancomunats, perquè a vegades és el que dèiem, no? No té sentit que Prades funciona molt més potser en tema de muntanyes de Prades i aquí funcioneu en tema turisme més amb Tivissa i amb Pratdip, no? I potser és a l'hora de mancomunar. Nosaltres creiem en les vegueries, el que passa és que hi ha d'haver una organització que és el que diem, a nivell del Parlament i del nou país aquest que volem, que l'hem de fer la gent, no l'hem de fer 135 persones que estan a la Ciutadella, si no han sigut capaços de ficar-se d'acord amb una llei electoral o una divisió territorial, que ara tot just s'ha aprovat la del Penedès, clar, la supressió de les diputacions és deixar de rebre calés de l'Estat. No? Per tant, aquí a Espanya, que diu «Esto es unido» i «Circunstrucción única» i tots van allí a Tarragona. I el tema dels consells comarcals, clar, no té sentit que fem vegueries i que fem consells comarcals. La idea és Ajuntament, vegueria i Parlament, en aquest cas. I després ja veurem quina és la mancomunitat o el que farem amb Països Catalans o com ens federem, no? Amb el País Valencià, amb les Illes i amb... S'ha apostat perquè avui, quan es va fer les vegueries, però clar, això és el que et deia, el recurs que vam ficar a prorrogar el pla d'actuació comarcal era perquè, bueno, no sabíem si les vegueries tirarien endavant o tirarien endavant. Hi ha administració funcional que funciona, com a àmbits que funcionen com a vegueria, en el sentit de delegats territorials, no? Per exemple, la Generalitat ara ja té Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, està separat. No actuen com a únic, com a província de Tarragona, no? Amb algunes coses sí que hi és, però és el que diem, perquè hi sigui, per triplicat, potser no cal que... No? Si ara la Generalitat ha de fer allò, delegat territorial a l'Ebre i delegat territorial al Camp, doncs, bueno, hòstia, fem un que sigui funcional més que representatiu i de pes polític, no? Que sigui funcional de delegacions i de prestació de servei. Però encara està, això encara està bé. A nivell del Parlament, per exemple, no hi ha cap iniciativa legislativa ni política que vagi en la línia de replantejar l'organització territorial de Catalunya. El que diria és així, o sigui, hi ha una realitat administrativa que és la Diputació i després hi ha una realitat d'organització, anava a dir, o desplegament de les polítiques públiques a la Generalitat, que sí que ho fa a partir del, més o menys, el que vindria a ser les vegueries. És a dir, tot el que és desplegament d'ensenyament, per exemple, tot el que és desplegament dels cossos de seguretat, de bombers, de sanitat, d'ensenyament, tot el que és públic, la Generalitat té desplegat a nivell de planejament territorial, no? De 7 plans territorials parcials, que es corresponen més o menys a aquestes 7 grans vegueries que en un futur, doncs, la majoria de Catalunya diu que vol avançar cap aquí. Això, com diem, és una qüestió que al final, més enllà de la practicitat que acabi tenint, si és més eficient o més menys, i com que això es decidit a nivell del Parlament, i el Parlament s'ha constituït bàsicament per els partits polítics que sempre miren pels seus interessos electorals. És a dir, si la divisió X que resulti d'aquest debat, quina proporció de vots i de regidors i de diputats i de consellers i a l'hora de... És a dir, està molt lligat amb càlculs electorals, allò sempre hi ha hagut aquesta problemàtica. I ara sí que és veritat que dins del que és l'estat amb el qual ens trobem d'aquests diners famosos, la idea és començar a partir del setembre del procés constituent, o podríem dir el procés preconstituent, però la idea és que tota aquesta feina que s'ha anat fent des del Parlament surti al carrer perquè sigui la ciutadania qui defineixi les bases
de la futura república, de la futura constitució de la futura república. I un dels 7 punts que té tota la constitució i que més o menys s'estructura i sigui el procés participatiu serà definir el model d'organització territorial que volem com a país. I això és, diguéssim, la idea és fer-ho ara, acabar a finals d'any, començar al setembre, acabar a finals d'any, recollir tota aquesta informació a través, segurament, la idea que proposem com a CUP al Parlament és que sigui a través d'un multireferèndum, que la gent anem a votar diferents opcions de com ens agradarien diferents coses, és a dir, si volem exèrcit, a com ens volem organitzar territorialment, a com volem gestionar els serveis públics, com l'aigua o el que sigui, i que això sigui vinculant, és a dir, s'aguardi per quan hi hagi de redactar la Constitució, que aquí sí que haurà de ser, per dir, si redactar, doncs, gent que en tècnic de lletra, podria dir, de temes jurisdiccionals, però que ho faci a partir d'uns continguts que vinguin del poble, no com la Constitució espanyola, que la van redactar, no sé quants eren, no? Però tot temps tothom és tancar-se allà en una habitació i mirar-se al costat, no? Sinó que sigui, i és aquí on s'obrirà, diguéssim, com ens volem organitzar políticament i administrativament un futur. Que dia del Pere és així, és a dir, aquí tenim una realitat que és l'Ajuntament, el Consell Comarcal, Diputació, després hi hauria la vegueria, que no és tal, però sí que la Generalitat està gestionant el territori d'aquesta manera, i després tenim el Parlament, i després tenim l'Estat, i després tenim Europa, és a dir, hi ha tota una concatenació de diferents administracions que al final doncs, perdem moltes vegades amb les competències, amb... Llavors, la idea és tot això que ho simplificar molt més, no? La idea que plantegem nosaltres vindria és aquesta, com a CUP, de dir, doncs, bueno, hi ha uns municipis, que és la base, no? On la ciutadà de la institució més a prop, és qui ens presta els serveis més immediats, després saltar una vegueria i després a un govern més fer el que seria la Generalitat, el govern de la Generalitat. I entremig, afavorir, no? En certa manera, que els diferents municipis, per qualsevol cosa, o per totes, o per que convingui, se puguin federar amb els municipis de dins. No? Aquí, per exemple, el municipi això ja s'ha començat a fer, no? Doncs aquí sempre et dic, ens posem d'acord doncs, amb temes bàsicament de promoció del turisme i alguna cosa doncs, de gestió forestal. No? Doncs, perquè en aquests temes més o menys ens hi posem d'acord. Que això sigui una forma de fer, no? Que és la... Aquestes fronteres artificials, que comentàvem, de dir, bueno, aquí nosaltres tenim la realitat que tenim. Geogràficament estem en un extrem, geogràficament estem en una alçada, geogràficament tenim un territori molt trencat, i geogràficament i socioeconòmicament tenim una realitat amb un pressupost molt elevat. No? I aquí jo us voldria també llançar una idea cap a alguna cosa que estudiem al Consell Comarcal, que seria, penso que nosaltres ens pot ajudar més com a poble, sobretot no tant com a municipi, però sí com a poble, perquè aquí és veritat el que dius tu, que tenim un ajuntament amb un pressupost per càpita molt elevat, que pràcticament arriba a cobrir bastanta part de tot el que serien els serveis socials, podríem dir. No? Això més o menys està ben cobert. Per tant, aquí el que el comarcal podria fer doncs, segurament és limitat. No? Segurament hi pot haver coses que desconec, perquè com ho diria dir, potser no s'ha de trobar aquest tema, no? Però crec que això ho tenim bastant ben cobert. En canvi, sí que hi ha una part, que és la nostra realitat física, que és com si mires al voltant, que és tota la nostra forestal que tenim, que aquí, diguéssim, la idea és que del Baix de Terres que pot ajudar no? amb alguna idea, tot i que aquest terme, aquesta part del terme agrícola, 100% no ha sigut quasi mai, no? L'agricultura ja ha sigut molt present, però sobretot també ha sigut una comarca molt agrícola, molt forestal, molt forestal, de carbó, de tallapins, no? I això és una realitat que hem tingut sempre, sobretot combinat amb l'agricultura i amb la ramaderia també. És un dels factors que tenim aquí al terme, que bueno, hi és, però ho mirem bastant de lluny. No? És el que tenim, perquè no tenim indústria, ni interior, no tenim serveis, no tenim cap fàbrica de res, no tenim mai res. L'interior d'un municipi, això és el salt gairebé d'una societat, no diria caçadora-recol·lectora, però gairebé a una societat, diguéssim, de serveis, no? Però ara no la construcció i després doncs, la portada en marxa i veiem que hem de treballar aquí d'estat. I a partir d'aquí, aquí al poble, no hi ha hagut mai res. Hi havia la fàbrica de roba, aquí baix de la granja, i un poc de res. Però què havíem tingut, no? I què és el que tenim? Doncs tenim això, tenim massa forestal, tenim ramaderia, poca, de vegades més, però encara en tenim, i tenim pagès i de poc, això s'ha dit, no? Que hi ha un pagès que té que no té i ja està. I això és el que jo penso, que sobre la base del qual podríem començar a estudiar. Juntament amb el que seria la gestió dels espais naturals, que també hi ha un objectiu no? I d'ocupació, de gestió d'aquests espais, i la mica de turisme que puguis atreure amb tota aquesta gestió. No, si la part forestal, doncs, jo crec que són les coses que doncs, ja tenim en marxa, no? I el pla d'acció que s'ha d'aprovar en un futur al Consell Comarcal.
tenim molt de nerviosisme, que la revolució del projecte de revolució del turisme en marxa, el que hi hauria, que potser sí que el Consell Comarcal podria fer una mica més d'èmfasi en la gestió dels espais naturals. Perquè la gestió dels espais naturals ha sigut un dèficit que hem tingut a nivell de Generalitat de Catalunya històricament, perquè s'han de limitar els PEIs, no? Els espais internaturals, l'any 92, però després no es pot destinar diners per els plans de gestió. I aquí tenim un munt, perquè aquí tenim pràcticament el 60-70% del terme és espai natural protegit. Tenim el sistema de llaveria, que ens arriba aquí al barranc, i d'aquí cap a la banda dels Gedals comença el nivell de banda 2, i encara aquí tindríem la zona del port. Tenim tres espais d'interès natural aquí interne, i no estan gestionats. I, per exemple, consells comarcals, com el del Baix Ebre, juntament amb el Montsià, tenen creat el... Antigament era el COTE, i ara es diu COBATE, perquè han ajuntat els serveis ambientals, o sigui, amb una de les quatre comarques de les Terres de l'Ebre. Però és igual, de Guirando, i remuntant-nos des de fa 5-6 anys, funcionaven bé. Doncs fent, oferien serveis, no? Doncs de matar els pits del Delta, o el control de plagues del Delta, és com va dir el control del CODE, però després van desenvolupar tota una línia de gestió d'espais naturals. Jo crec que aquesta podria ser una línia, sobretot, que des d'aquí a l'interior del municipi ens podria ajudar. Que des del Consell Comarcal, com a mínim, hi hagués gent que pensés, que assessorés, que planifiqués, que la Generalitat no ho fa, i el municipi tampoc, perquè una de les coses que aquí mai se li ha prestat atenció, ni a la gestió forestal, ni a la gestió ambiental, o a les espais naturals, ni a la gestió agrícola, ni a la gestió ramadera. Aquí s'han anat donant subvencions, no? Temes de camins, pràcticament, no? Punts d'aigua per a temes d'incendis, campanya de vigilància que estigui a la DEFE, però és com a gestió activa de tota la massa de forestal que tenim, i no hi ha poca. Avui n'hi ha poca, no sé, el Manel que està de regidor, potser aquesta legislatura... S'ha presentat moció per a centrar la llista forestal, però no sé... No, els governs que hem tingut aquí històricament han viscut d'esquena, i potser tampoc hi ha alguna demanda nostra, social, organitzada, de dir, que mira, està pot ser una línia, perquè la idea que va sortir del Joc Santi, del Navarro, del Reverter, de fer una empresa de biomassa, doncs, ostres, doncs, bueno, si aquí pot sortir una empresa de gestió forestal, que en part ja existeix, no? Ja veria, però això pot donar feina a gent, no? I es pot tenir una empresa que potser l'Ajuntament podria impulsar a través de la millor negociació comarcal i que no fos una cosa més de l'altre, sinó també que es prengui, no ho sé. Són idees que em van venir al cap, mirant una miqueta quina és la realitat que tenim aquí a l'interior del municipi. Tindria tota la part assistencial, social, bastant coberta, perquè tenim la realitat que tenim, però també sabem que un dia s'acabarà, però doncs, durarà el que durarà, però acabarà un dia, i després haurem de reinventar. Si no ens espavilem ara, començar a construir alguna cosa, el dia que tanqui la nuclear, a través d'alguna altra activitat econòmica, pugui garantir, no tot segurament, però sí part d'aquests serveis que ara s'estan donant de manera municipal, llavors hem de tocar més ajudar-nos, és el que passa sempre. Però no ens posem a caminar abans d'hora, doncs esperem el drama, el dia que tancarà, oh, mira, tancarà la nuclear i ara no estem uns gestionant tot el que hem construït, no? I molts serveis que donàvem i tot això. No començar a pensar una mica en com transitem, no?, d'aquesta nova realitat que vindrà un dia, perquè un dia ara hi ha pagat la nuclear o... No, no, perquè de les necessitats que tenim i agafar les oportunitats que hi ha, perquè el tema de gestió territorial de boscos i d'això és una cosa que, amb tot el Baix Camp, tret de la plaça central, vull dir, des d'aquí, Vandellós, Pratdi, pujant tota la Baronia d'Escornalbou, al Coll del Forja, les muntanyes de Prades, que vull dir, i baixant cap a Castellbell i l'Oriol, que és una... La comarca en si té una potencial, a més és això, amb diferents espais naturals, amb finques i amb coses que donen potencial, com per exemple Castillejos, i de dir, doncs, bueno, agradar les coses que s'hi ha ficat, i és de dir, com a filó professional, igual que estan de serveis de salvament i socorrisme o de monitoratge de les escoles, doncs, bueno, pot ser un filó, igual que tothom es treballa amb brossa i la gent va amb camions a recollir la brossa, doncs, escolta'm, potser el tema de plans de camins no ens hem d'esperar que cada cop hi ha menys agents rurals i cada cop hi ha menys brigades per netejar-les i potser ha de ser un servei comarcal el tema del manteniment de... És que te diria que és que a la comarca tinc la impressió que li passa el mateix al municipi. Sí, sí. Que és un municipi complex, que té costa interior i la comarca del Baix Camp és el mateix. És una altra escala, però és la problemàtica.
problemàtica o la gestió d'aquesta problemàtica és la mateixa. És a dir, al Baix Camp tindríem, podria dir, quatre realitats. No? La urbana situació del Baix Camp Rius, la plana agrícola, els peus de muntanya, no? Que també és una altra realitat per mi, jo crec que és diferent dels Pujols i la plana que Vandellòs, l'Albiol, Prades, és una realitat, i les muntanyes. No? I el Baix Camp ha viscut d'esquerra, això. Per què? Perquè la major part de la població està a la costa, i molt fàcilment el mateix. Llavors, el de dalt s'ha de despoblar, doncs, no? Les activitats tradicionals, doncs, si n'hi ha hagut, s'han de perdre, i ningú n'ha pensat en aquest darrer país. No? I aquí molt fàcilment el mateix. No? Aquesta doble realitat que tenim al municipi doncs, fa que es basculi més, perquè hi ha més població, hi ha més representants polítics també, no? A nivell de l'Ajuntament, que són de la banda d'Hospitalet, i que històricament doncs, això s'ha anat no? Com mirant d'esquena. I llavors és intentar revertir, i potser aquesta mirada fresca que ho ha portat aquest any no? Des de la CUP, i que només és un any, i encara que són tres, no? I per tant jo crec que aquí ja es pot fer feina en aquest sentit. No, en aquest sentit és bo perquè, per exemple, dintre de jo estic a la comissió del PAN, no? O a la de desenvolupament del territori, que és això, és això. Però sí que és veritat que això argumentes la realitat d'aquí és la mateixa que plantegen l'alcalde de la Febró, l'alcalde de Capafonts, l'alcalde de l'Ostronomó, que és el Lluís Vent, el Vent Marche, no sé què, tothom aguanta. El Consell Comarcal, en el fons, sí que, com que hi ha veu dels petits, no? També, aquests són els que quan han plantejat aquestes coses, és a dir, escolta'm, jo et donaré les coses que convingui, jo. Saps que són coses que sí que han estat propens a l'hora de veure com una afectació que els afecta als seus municipis i, per tant, el Consell Comarcal sí que tenen aquesta veu, potser la Diputació, no? Per exemple, no tenen aquests petits municipis de, bueno, una realitat tan... La cosa és que, no sé, que potser penso que el Consell Comarcal i que no ho fa, o que és competència, o que no és competència, o que... No, no, ara ficat això amb l'alcaldada aquesta que dic jo, perquè tenen la Festa Major Comarcal, que és un mat i buit, que ho tenen ficat entre Sella i Xella, no? Que si hi ha algú aquí, tots els pobles, ja se n'acuiden tots els alcaldes de tenir una bona festa major i de que tothom hi és per la festa major, però després no s'hi fa res, i, clar, i sempre es queixen, perquè no és la prioritat d'un Consell Comarcal, és el que diem, no? És de portar noves propostes en el sentit de que siguin beneficiaris pels municipis. Molt bé, Lluís. Sí. Bueno, que estem a disposició a decidir això, però... Podem passar la llista de... Com a correus i si no, que ens fiquem a disposició. I vol dir això, correus, però... Nosaltres no tindrem 18 mesos, segurament serà 4 anys, fins que veiem si no, els municipals. I per tant que ens queden 3 anys de batalla del Consell Comarcal i que per qualsevol cosa nosaltres vam creure que era necessari acostar l'administració aquesta als diferents municipis, ara comencem una ronda aquesta, és anar passant per tots els petits municipis, visualitzar el que es fa i també és això, agafar certes coses no, de serveis que no funcionin o d'irregularitats o de... No, coses també s'ha de dir, el que deia ell era d'aixecar catifes i obrir finestres. Durant 30 anys han estat molt ben acostumats, que allò era una bassa d'oli, allà no es movia res, ni una fulla, allò tot eren pastetes i cafès, i bueno, pues, depèn de quines coses, no? La presència aquesta en certa manera els incomoda, a nosaltres també ens incomoda, perquè jo la veritat això de que vagis allí tot està passant el copet i ja, i com estàs, com a bons, no li demanarà gens, però bueno, és el terreny que tenen, però com a mínim ja s'incomoda una miqueta, ja doncs, les reunions que hi ha amb altres coses, els cafès ja no funden, perquè com que diem que els paguem entre tots, que els facin a la plaça, que els facin en despatxos, i aquestes coses, que és trist, eh? Que tampoc no és que diguem res, que jo crec que és l'essència, és la moral i és l'ètica que hauria de tenir tot servidor públic, que igual que nosaltres ho tenim com a codi ètic de limitar els mandats, de marcar un topall de sou, aquestes coses que
costa, costarà de tema de revertir, perquè la gent encara està, no? I que aquesta sí que hem de fer valor de com a CUP, no? Ara parlant com a CUP, com qui sigui, perquè després allò s'organitzen com a independent, no sé què, a nivell de municipis, tenen una visió, no? I a vegades unes sigles, però bueno, també en el context en què es trobem, la CUP ha fet un creixement exponencial, no? I si ha servit per visualitzar diferents maneres d'organització i de fer les coses a nivell polític i d'enfortir les decisions col·lectives, doncs, per això estem. Els estem donant feina. Un exemple és que només és dir exemples d'anècdotes, però que jo crec que són molt gràfics. Abans dels plens del Consell Comarcal duraven 10 minuts, un quart d'hora com a molt. Ara almenys justifiquem el sou, i bueno, durant doncs, 45 minuts o una hora. Simplement el fet de dir-vos que el propi president del Consell Comarcal no sabia en cap moment quin és el funcionament d'un ple del Consell Comarcal. No té ni clar ni quin és el moment que ha de donar paraula, ni tenia clar quin és el moment de discutir una moció. Vull dir, són organismes que en castellà els diu ellos, bueno, ho fan pel no? Jo me lo guiso, jo me lo como. Vull dir, és una cosa molt bàsica, o fins i tot que els propis tècnics fan feina que hauria de ser feina política, en el sentit que, per exemple, el Consell Comarcal, dins de la Comissió de Serveis Socials, hi hauria una part que es relaciona amb serveis socials pròpiament dit, malauradament assistencial, però és així, i llavors hi hauria una banda que seria més d'educació i ensenyament. Aquesta part, que també hauria de ser feina política, però més de tècnica de persona especialitzada, en aquests moments ho estan fent el senyor gerent i el senyor secretari del propi Consell Comarcal. Vull dir, tot és com molt casolà, excessivament casolà, que per ells, sí, que empatxar-ho, que per ells fins ara doncs ja els estava bé, però en el moment que entra algú i posa els punts sobre les is i almenys els incomoda, doncs ja és un pas més endavant. O ara almenys hi ha una justificació de per què aquell senyor alcalde de l'Argentera ha de marxar més aviat perquè té alguna cosa. Fins ara aquest senyor arribava a un ple, 5 minuts, al mig del ple ha de marxar. Són 5 minuts de ple. Vull dir que sembla molt això d'anècdota i de batalleta, però això demostra, no?, el funcionament i els intríngulis i la idiosincràsia de prendre seriosament o no un organisme que en aquest cas hauria de tenir una funció molt crucial, sobretot per a aquests municipis petits. Digue'm. No, has posat l'exemple de l'ensenyament. Jo volia que m'aclarissis una cosa. Per què el Consell Comarcal, no sé quants anys fa aquí, per què l'Ajuntament de Barcelona és un problema? Doncs això és una cosa que nosaltres, per exemple, les colònies, des del que jo formo part de la comissió informativa, les colònies no s'han parlat, suposo, perquè ja s'havien tret anteriorment, però jo sospito que també és una cabana, no?, del Consell Esportiu, que realment és també el Consell Esportiu qui gestiona els monitoratges, si els hi surt a compte, si no els hi surt a compte, etcètera. Jo crec que és una qüestió no tant en aquest cas de tenir recursos, sinó realment també de voluntat política de fer-ho o no i de com arriba a estar corrompuda aquesta àrea de l'educació i de les colònies i que, com ara deia el Pere, no?, en funció d'un esportiu del Baix Camp, no?, que ara està concursant pel Tarragona. Es veu la manera de fer... No, mira, l'exemple, no?, els serveis socials o l'ensenyament són coses allò que veiem de les competències, no?, que és que la Generalitat ho delega als consells comarcals i els consells comarcals és qui donen el servei. Clar, serveis socials, hi ha un gruix de treballadores d'assistència domiciliària, treballadors socials, educadors socials... D'ensenyament n'hi ha ningú. El tema de gestió de beques, de menjador, de transport escolar, de llibres, tot això ho fa des de secretaria, des d'un perfil jurídic. Clar, no hi ha una persona, un tècnic d'ensenyament, quan el volum de coses que gestionen, les bases per fer-ho, el tema de les adjudicacions, la publicitat que es pugui fer al centre, no existeix aquesta persona, no hi ha àrea d'ensenyament.
I, clar, llavors te diuen, bueno, gestionem totes aquestes coses d'ensenyament i com és que no hi ha un àrea, no hi ha un tècnic, ja no un cap de departament, no és que no hi ha departament d'ensenyament. Penja de serveis socials, perquè mira, tota la vida com que són ajudes, i com que moltes vegades les beques i les ajudes de llibre anaven lligades amb això, o, bueno, per exemple, el transport escolar no va lligat amb això, va lligat a la zonificació que hi ha. No? Per tant, si els d'aquí, quan acaben aquí no hi ha institut i han d'anar a l'hospitalet, els que no tenen recursos i els que en tenen. Per tant, és una cosa d'ensenyament, no hi ha ningú d'ensenyament al Consell Comarcal, no? En el sentit aquell. I un exemple, clar, estan sobrepassats tant de feina, que per exemple ara han fet una nova proposta que és en serveis socials. Abans es gestionaven diferents ajudes per separat, però això, segons la institució, segons el Consell Comarcal, suposava una molta feina per la tècnica o el tècnic en qüestió. Què ha fet això? Això no ha estat resultat d'una anàlisi de dir què és el que convé més, no? De dir, convé més això o convé més una altra cosa per facilitar a la persona usuària o la persona que ho necessita. No, simplement perquè era un volum excessiu per una persona sola en aquest servei. Què ha suposat? Doncs ara amb això hi havia ajudes per llibres, ajudes per habitatge, tot estava desglossat. Ara, en un sol marc, hi ha el que es diu ajudes d'urgència. Això ha suposat, no sé si aquí, suposo que hi ha, no sé de quina manera us han informat, però per exemple això ha suposat doncs, que hi ha hagut una retallada en ajuda de beques per llibres. Ara ja no hi ha més. Però no hi ha hagut un procés de planificació del que pot suposar, sinó com que han tancat l'aixeta des de la Generalitat de Catalunya, perquè és el que deia el Pere, són una sèrie de quantitats econòmiques que venen de la Generalitat de Catalunya, que podríem dir, doncs, bueno, el que queda, no? Allò de la manera que queda, i el Consell Comarcal que gestioni com pugui. En aquest moment no hi ha aquesta partida, s'uneixen tots aquests serveis, per tant, les beques per llibres ja no hi són. Llavors hem de pensar, la persona usuària, què necessita, si necessita aquesta beca o no la necessita. I això ha suposat en certs pobles que la gestió de les beques per llibres que ho feia la mateixa escola, a diferència de la persona usuària individualment, també la mateixa escola que ella gestionava totes aquestes ajudes per assegurar-se que això anava a als escolars que anaven a aquella escola, ara s'han quedat sense un llibre. Vull dir que és molta falta de planificació i de saber com gestionar-ho, no? I amb el que suposa. El volum de persones demandant. Si hi havia 100 usuaris que tenien la demanda i hi havia 1.000, eren 10 persones. Si hi havia 10 persones que tenien la demanda, eren 5. Sí. Això és molt surrealista. Les feines que tenen demanda familiar, que s'ha de valorar que no està real. El tema de la valoració. Perquè proporcionalment, igual que els famílies, no té sentit. Això m'ha de sentir. No té sentit. Enguany, més demanda, no hi havia cosa per a diners per això, solució és no donar ajuda. Doncs això és el que va passar i segurament us en devíeu enterar doncs, com ha passat, per exemple, a Reus, que també en aquest cas participa. Reus té el sistema de beques de l'Ajuntament, ho gestiona l'Ajuntament, però hi ha una part que també ve del Consell Comarcal. Doncs en aquest cas se'n van enterar per la premsa. Clar, això comporta, en aquest cas sí, i amb altres no ho sé, però clar, comporta una alerta perquè clar, aquelles ajudes que es comptaven ara doncs no és, no? De fet, sobre la tema de llibres de text vam fer una proposta, no? Clar, però una moció. Clar, llavors, doncs, bueno, vist amb això, es va fer una proposta de moció que doncs, Pere doncs, començar a fer un pla a nivell comarcal de reutilització de llibres, de recomanar, bueno, doncs, ja que no podem fer-ho a través de beques, buscar una altra estratègia per això, per posar un sistema de que hi hagi una xarxa doncs, que hi hagi doncs, aquesta reutilització i manteniment d'aquests llibres de text. Òbviament, com que això anava en contra del que s'havia aprovat, aquesta moció no es va aprovar. Van al·legar que això és capacitat de sentir, que és veritat que hi ha escoles o AMPAs que ja ho tenen organitzat i fa molts anys que ho fan, no? Però nosaltres el que dèiem és
fem un programa comarcal perquè potser, ostres, potser en una escola de Reus, on tenen la d'Ampres molt potent, sí, però la zona escolar de Muntanyes de Prades, que van d'això, que no tenen ni AMPA, doncs clar, si no els hi dones les eines, potser no coneixen ni que existeix un programa i de dir, doncs, amb la mateixa pròpia escola, amb el número d'alumnes que tinguis, doncs, ja que han tret les ajudes, com a mínim proposem aquest programa de reutilització de llibres, en el sentit, i bueno, és molt baix club, perquè anaven en contra dels seus interessos. No, i bueno, el tema de... són coses surrealistes de... això que dèiem, no?, que anem tots a una, per exemple, aquí el representant feia, això va canviar, no? Suposo que en altres èpoques potser n'hi havia un o n'hi havia dos, no? Això és un repartiment que donen els partits, qui va, qui no hi va, no? En aquest cas, el PP és d'aquí, l'altre dia també van penjar, perquè també pel tema del procés, no? Això que hi havia les institucions, però van penjar la bandera, la bandera estelada de la seu del Consell, perquè hi havia el pal i no hi havia bandera, llavors un altre igual, però d'això es va aprovar, no?, quan el govern, doncs, i el PP, clar, aquí jo no sé la cara que deu fer la regió del PP, però que la seu tenen això, no?, o coses versemblants com que el president del Consell Comarcal, perquè clar, això també és la veritat, aquestes coses, el president del Consell Comarcal sempre ha sigut el de l'alcalde de les Borges, el del Consell Esportiu sempre ha sigut l'alcalde de Riudecanyes, el del patronat del Vestes Escombrador sempre ha sigut el de no sé què, el del patronat de turisme simplement ha anat a cap a Fons, el de Secoms ha sigut sempre el de Botarell, sigui del color que sigui, sempre, doncs, bueno, hi ha uns cares que els toquen, els que els toquen, clar, doncs, ens trobem que el president del Consell Comarcal és l'alcalde de les Borges, ara és Convergent, abans era d'Unió, ara és Convergent, i la vicepresidenta primera és d'Esquerra Republicana i és la que es presentava per cap a l'alcaldia de les Borges. Per tant, a les municipals van fer campanya un contra l'altre. Doncs quan vam arribar al Consell Comarcal, estan sentats un al costat de l'altre, jo el primer que els vam dir, però l'Esquerra està terribles, jo no sé com te presenten els seus ciutadans. Perquè si el poble li estàs dient de tot i que fa les coses malament i que tu vols l'alcaldia i després resulta que vas allí i li dona la vicepresidència primer, doncs bueno, perquè hi ha un tema d'una depuradora de les Borges que està, l'alcalde de les Borges està imputat per delicte ambiental, que ja no el que han fet, que això ja és una cosa que ve d'una denúncia a la plataforma Frisa, et trobes que estan allí i clar, parla d'un gent de les Borges, bueno, ja ho saben, no?, que la que fa l'oposició a l'Ajuntament després d'allí és la mà dreta seva. Són aquestes coses que dius, o això no, que els del PP i els socialistes, bueno, doncs el govern, Convergència i Esquerra, van votar que sí a l'estelada, i bueno, doncs el govern i els socialistes del PP, escolta, no tenim a l'estelada i a l'estelada, i dius, això no arriba ni a l'Iceta ni a l'Aviol. L'estelada no l'han pensat. Bueno, no, l'han pensat, però jo no sé. Són coses que, bueno, que a nivell de partits, bueno, no en deuen fer rebombori, tampoc no ho saben els que estan fent d'oposició i els que estan de regidors amb altres en els municipis mateixos, perquè ells mateixos com a nivell de partits s'ho callen, no?, perquè tampoc és coherència, però, bueno, que és un engranatge difícil de d'això, aquest primer any, ja per acabar, nosaltres vam fer també a Riudoms, no?, i a Reus també es va fer després d'un any, no?, vam fer una valoració, no?, de què ha sigut tot aquest any. Hem estat una miqueta, doncs, demanant informació, això, aquests informes, aquests contractes, aquestes dietes, qui assisteix aquí, qui assisteix allà. Entres en una dinàmica de paperassa i de burocràcia i la roda del hàmster aquesta que dic jo, que és el que volen, no?, que vagis demanant coses, que no sé què. I bueno, nosaltres ens vam plantejar, després d'un any, de dir, escolta, estem al Consell Comarcal, el que no pot ser és que estiguem dins de la institució i deixem abandonat el carrer. I per això nosaltres vam plantejar, com a Consell Comarcal, ens devem a la comarca i per tant el que començarem és la ronda aquesta de dir, doncs aquesta realitat que potser ara s'explico aquí, que és de dir-la del paper, no?, doncs quan anem a les Borges i expliquis això, potser la gent de les Borges no sap que quan està al ple i diu quatre coses a l'alcalde, després resulta que allí en un càrrec perquè té un sol de 60.000 euros, tot que així la té més que contenta i llavors no diu res.
No? Pues aquestes realitats que no sàpiguen, no? O que l'alcalde de l'Argentera està en aquest patronat i hi ha algú quan parli de canya i el no sé què, i el no sé quantos, i que dius, no, no, clar, i el poble va dient que no cobra un duro. Bueno, clar, no cobra un duro perquè cobra un altre puesto. No? Pues... Llavors, clar, aquestes coses que a vegades no arriben, perquè no arriben, o perquè han fotut això de la llei de transparència, també estem en una comissió de la llei de transparència i vinc a ficar i... Bueno, pues ara resulta que han prioritzat fer un codi ètic i de bon govern, no?, dels càrrecs electes, que és no acceptarà regals, no, quan, una cosa que està aprovada des del juliol passat, fa un any, que és publicar els sous, encara no s'ha fet. És a dir, ens fiquem a fer coses que, ostres, que ho hem de mirar d'aquest ajuntament, d'aquest altre ajuntament, a veure quin és el millor, de fer un codi codi dels... Hi ha tècnics que perden temps a fer un matxembrat de tres codis de bon govern, quan dius, escolta, això ja està fet simplement copiar i penjar-ho. No? Doncs, bueno, doncs potser són coses que els costa i que aquestes coses s'ha d'anar dutxant perquè que, si no, no és prioritari, perquè no és prioritari i es va deixant. I llavors... Doncs... Sí, a partir d'aquí, amb els correus electrònics, doncs ja us farem arribar informació i si teniu alguna inquietud, doncs que serveixi aquest canal de comunicació que nosaltres també ens pot anar bé per recollir doncs, demandes o inquietuds que us vinguin al cap que nosaltres a nivell de Consell Comarcal doncs, puguem treballar. Bé, no, tampoc no venim aquí a veure això t'ho solucionaré, no, però vull dir que a vegades aquestes propostes doncs, que també ha fet el Sergi, o per exemple, jo ara també us volia preguntar també al CAP amb això del pla d'actuació comarcal, la persona que hi vaig, el Pere, jo també hi vaig anar a una sessió, però a la sessió de serveis socials, hi ha un punt que, per exemple, és, no sé, poso damunt de la taula, a nivell de treballadors socials, la presència setmanal, sobretot també en el que és els pobles així més petits, on la població és més gran, doncs, no sé, preguntar-vos... si hi ha alguna necessitat, si el servei arriba, si no arriba, si... no sé. Està ficat el dia que està ficat? No, però, o per exemple, els serveis socials, que clar, si ets usuari de serveis socials, no? És un que a vegades també el tema, però nosaltres una cosa que té coses comarcals, no? Econòmia, que és això de... cada cop és més electrònic, no? L'administració fa ni això ho has de fer pel web, no sé què... Hi ha un pronòmia amb través del Consell Comarcal que és alfabetització informàtica, no? És la gent, doncs el primer curs te diuen obrir l'ordinador, el segon curs, com fer-te un correu, el tercer curs ja que puguis tenir baixant-te les fotos. Això té una gran sensació, a més, no ho puc dir, està a Riudoms. Riudoms va dir, ei, jo no puc pas tu, aquí tenim. A Riudoms, vamos, hi ha un nivell, blocs de receptes de cuina, totes les àvies fan WhatsApp, tothom passa les fotos d'aquí cap allà, ara, clar, nosaltres creiem que això ha de ser itinerant, que la gent de la Febró i de Capafonts no baixarà a Riudoms per fer una hora i tornar a pujar. I més la gent gran. O l'oficina d'atenció, no? O del consum, no? L'oficina de consum que està a Reus, perquè Reus va ficar un local i va dir, escolta, aquí, va, si tu tens una queixa amb una elèctrica o amb una factura de la llum i tu ets a l'Arbolí, baixar Reus amb un horari que estigui obert, doncs nosaltres el que vam proposar amb això el pla d'actuació comarcal és que aquests serveis siguin itinerants, igual que la treballadora social ve un dia i l'educadora social un dia, doncs creiem que això, potser no tots els puestos, però escolta'm, quan se faci l'economia es faci muntanyes de Prades i potser cap a Prades i la Febró no tindran, però Prades té una casa de cultura amb ordinadors i, hosti, doncs a Prades sigui itinerant. Perquè ja van a mercat, o perquè ja van a comprar, o perquè ja van al metge. I per tant, només de ficar la llei ja s'arribarà en aquest sentit de població, no? que en el fons bueno, doncs, n'estan fent ús, no? En aquest cas, un tiro pedra d'alta l'hora, no? que sortirà la llei. Que hi ha un nivell d'alfabetització informàtica a Riudoms brutal, i cada any doncs, diplomes i pica-piques i vengui quan s'acaba el curs. Ah, això si ho fas itinerant realment pot ser més efectiu, no? I si es fa riu de canyes, perquè és on tenen el consultori mèdic, doncs anirà la Argentera, dues aigües i la nova escorna al vol. Doncs, potser no passar en tots els pobles, perquè realment potser no és necessari, però sí mancomunar allò que dèiem de mancomunar per zones d'influència que tinguin els municipis, no? O el tema de consum igual. Aquell, hi ha un treballador del Consell Comarcal que està allí,
molt bé que l'Ajuntament fiqui, aquí potser no hem de muntar una oficina de consum, però aquí mateix es pot fer, o al centre de dia, és a dir, ficar, favor, és que ja ho està fent la policia amb els DNIs, no? perquè m'entengueu, una cosa tan senzilla com descentralitzar, quan vam ficar l'exemple de la policia ho fa amb els DNIs, tots van dir, ah, és veritat, el DNI el podem fer al poble. Això com és que ho podem fer al poble? Però aquí vaig dir totes les setmanes, com poc al mes, el tio si s'ho planifica, doncs potser hi ha una setmana al mes que el cotxe ha arribat. És igual treballar que fer feina, doncs un dia estarà aquí, un dia estarà allí, un dia estarà allí. I és el servei realment apropar-lo al ciutadà, perquè clar, després mires les enquestes de satisfacció i els usuaris que hi ha, i veus que realment només l'utilitzen un sector molt determinat a qui tenen accés. Hi ha una mancança molt gran d'anàlisi del territori, però molt gran. I de planificació. Sí, de no s'analitza el territori tal com d'acord amb les necessitats de cada població, com tu deies, per exemple, aquest criteri de proporcionalitat, no? Clar, això és falta de saber les necessitats, el què, com, el quan, tot això no existeix. I això, clar, si no existeix de fa molt, molt, molt de temps, ara el que hem fet fins ara doncs, és situar-nos i intentar iniciar aquest pla d'acció comarcal, que ja és el què, doncs, donar aquesta idea doncs, això, doncs, que hi hagi una secció d'ensenyament, no tot ficar-lo en un sac, i són aquestes petites coses que ara ens estem situant i que intentem doncs, que afavoreixi doncs, sobretot això, doncs, aquesta distància entre el poble, no? I això el Consell Comarcal que està a Reus, per exemple, que fins ara era molt desconegut. Bona experiència, perquè moltes vegades, entre això de l'administrat i l'administració, no? Que moltes vegades els propis tècnics, quan els hi planteges, diuen sí, doncs no faria res, saps? Si m'han dit aquí, m'han dit aquí. Doncs, quan això s'ha plantejat amb els propis tècnics, te diuen doncs tampoc és tant, saps? Clar, jo doncs, si necessito una aula d'ordinadors, doncs potser no cal fer 5 aules d'ordinadors i pagar-les, no, no. On n'hi ha, no? I estan pagats per un altre, no? Potser estan pagats per la Diputació, o aquí hi ha una biblioteca, o aquí hi ha una escola que per la tarda no s'hi fa res. Si això és el que necessites, aquestes cadires, llavors l'alcalde s'aixeca la mà, jo ho tinc, no? O aquest de consum, escolta, jo necessito un ordinador i necessito això. Bueno, és fer aquest servei que és itinerant, que un cop ho planteges, molts representants polítics com a iniciativa política ho veuen bé, el tècnic te diu, és factible 100%, no s'havia pensat. Bueno, són coses que bé, petites cosetes que també, que és això, que també a l'hora de nodrir-nos, perquè a l'hora d'anar replegant idees, perquè tampoc no arribem a tot, no? Això del Banc de Terres, per exemple, és una cosa que a nivell municipal s'ha fet, però doncs hi ha gent que porta temps treballant amb això i ho està batallant al seu municipi i vinga, i vinga, i vinga, fins que, està el Consell Comarcal, és que el meu municipi no ho volen fer perquè, escolta, l'alcalde està girat i que no ho vol fer. Doncs fem-ho a través del Consell Comarcal perquè segur que hi ha alguns municipis que ho volen fer i potser, si ampliem això que dèiem del foc una miqueta més amunt, doncs potser és factible, no? Perquè en un lloc molt petit no és factible perquè tenim aquell que és el president de la cooperativa i l'altre que no sé què, que estan com enfrontats, que això no funcionarà, que el regidor d'agricultura no s'hi vol picar pel mig, però bueno, si a vegades ho fas des de dalt i ho fas com a servei, dius, hòstia, doncs... Bueno, almenys sabeu qui som, l'Oriol, el Pere i la Marta, i... Ja tenim un diputat, doncs ara ja coneixeu. Jo parlava que podeu preguntar alguna cosa, però avui també. A mi cada dia m'ho podeu preguntar. Però bé, si no sé, ho vols preguntar alguna cosa més enllà del restrictament comarcal. Però la CUP és així. Una organització política de base municipalista que substancialment estem al Parlament, no? amb unes responsabilitats, diguéssim, un moment històric doncs, presentant, no? Sobre tot el país. Però que l'essència de la CUP no és això que veieu per la tele del Parlament i de la Gabriel i de no sé què i tal, que sí, que és això també la CUP, eh? Però la CUP sobretot són candidatures municipalistes que venen de fer feina al carrer sobretot i que al seu moment van decidir fer pas també als ajuntaments.
que sobretot aquest últim any ha tingut a les eleccions del 15, doncs van tindre aquest creixement i aquesta arribada a institucions supramunicipals com són els comarcals i com són les diputacions, i que ara tenim aquesta visibilitat mediàtica tan gran, sobretot perquè estem al Parlament, no? I com que som decisius en moltes de les votacions, o si votem A, votem B, o hem estornudat, o hem dit no sé què, o som titular, no només al principal, sinó a perdre el món mundial, no? Perquè la CUP ha dit això. Llavors, la CUP està molt de moda, però l'essència de la CUP és això que estem fent avui aquí, no? És sortir, treure les institucions al carrer i portar al carrer les institucions. I el que no fa el Consell Comarcal, en aquest cas, d'una forma formal, no? De dir, doncs, com a institució vaig i monto en una ronda comarcal a tots els pobles mensuals per explicar la feina que faig i que aprovo i que deixo de provar i que faig i que deixo de fer, doncs ho fa la CUP aquest primer any que he tingut representació. Perquè es coneix això també, una experiència de formar part d'una assemblea de paire, així en plan rodó, perquè ara estem en un rodó, no? També està bé, el carrer, sigui un això, no? El concepte més clientelista que potser amb altres opcions polítiques poden passar, i sobretot jo crec en municipis molt petits, no? De fes-me això a canvi d'una acció, d'una tasca, doncs amb això és revertir-ho i doncs, que aquesta demanda sigui una demanda per una necessitat real d'un grup de persones i que en aquest cas doncs, nosaltres com a conselleres comarcals puguem filtrar aquesta demanda dins d'una institució, però que realment vull dir, la feina ha de ser d'això, no? De l'organització i de trobar aquest punt per arribar a aquest canvi en el municipi, en l'Ajuntament, en el Consell Comarcal o ara també en el Parlament.